Qui t'has inspirat per fer aquest llibre? Per què vas començar a escriure per a joves? El teu color preferit és el vermell? Per què va escriure el llibre? Tu ets un personatge de la història de l'últim Betxel? Tu ets la Liber? Està basat en alguna història real? Què vas sentir mentre escrivies aquest llibre? Quan va escriure la primera vegada? Sua família va viure els successos de la guerra? Què va inspirar el llibre? Tens famílies que hagin patit la guerra?